Durant molt de temps, l'agricultura era gairebé tan simple com això. L'agricultor recollia i replantava els productes seguint el cicle vegetal. Però durant el segle XX, la cosa es complica una mica. La maquinària i els productes químics s'instal·len als camps. Neix l'agricultura intensiva. La producció augmenta, però la natura se'n veu perjudicada. L'agricultura esdevé una activitat contaminant i molt lucrativa per a les empreses agroquímiques que fabriquen els herbicides i insecticides. Aquests interessos econòmics poden explicar el silenci del govern. Sempre buscant nous beneficis, les empreses agroquímiques estan començant a interessar-se pels organismes genèticament modificats. Però què és un organisme genèticament modificat? Es tracta d'un organisme viu en el qual s'introdueix un gen de manera artificial que li dona noves propietats. Agafem aquest blat de moro. Aquí tenim el seu ADN que serà modificat. Ara hem de buscar l'organisme que conté el nou gen que volem introduir. Animals, plantes, bacteris... El catàleg dels éssers vius és immens i aquest bacteri és el bo. Aïllem el gen. L'introduïm en l'ADN del blat de moro i llestos. D'això en diem transgènesi. Amb els transgènics es provoca un curtcircuit en el cicle vegetal. Durant milers d'anys ha estat la terra qui produïa les llavors. Ara ho fan els laboratoris. Avui en dia principalment es fabriquen dos tipus de transgènics, els que produeixen els seus propis insecticides i aquells que són resistents a certs herbicides. Molt bé, però hi ha un problema. A força d'estar exposats, les males herbes i els insectes desenvolupen resistència a aquests productes, és a dir, muten. Per eliminar-los caldrà augmentar la dosi de productes químics. A part d'això, hi ha el risc de la contaminació genètica. Els gens transgènics poden modificar el patrimoni genètic dels altres organismes. I tot això sense esmentar que actualment no hi ha cap estudi fiable sobre els efectes en la salut a llarg termini dels organismes genèticament modificats. Per garantir els recursos genètics mundials, les empreses agroquímiques han comprat a la força els petits productors de llavors. Les llavors estan patentades. Si l'agricultor vol plantar-les d'un any a l'altre, l'ha de tornar a comprar. I l'herbicida que va amb elles, sense oblidar el pesticida. Exclosos del procés d'elaboració de les llavors, la dependència financera dels camperols és total. Les multinacionals agroquímiques imposen els organismes genèticament modificats al planeta. Després dels Estats Units i d'Amèrica del Sud, és el torn d'Àsia i Àfrica del Sud. Abans, una explotació agrícola es veia més o menys així. Avui dia, els camps s'assemblen més aviat a això. Els policultius i la biodiversitat agrícola dels països del sud han estat engolits pels monocultius amb l'únic propòsit de proporcionar proteïnes vegetals a les explotacions intensives dels països desenvolupats. Avui en dia, qui sap que la majoria dels aliments processats contenen soja, blat de moro o colza modificada genèticament? Aquests transgènics també s'utilitzen per alimentar el bestiar del que després en consumim productes. A Europa, mentre que l'etiquetatge dels aliments d'origen vegetal és obligatori, no ho és quan són d'origen animal. Aquesta informació s'escriu amb la lletra petita i la manca de transparència impedeix que el consumidor pugui triar lliurement. Poder triar productes lliures de transgènics suposa contribuir al desenvolupament d'una agricultura local, fomentar la biodiversitat, promoure l'autonomia financera dels agricultors i reduir l'omnipotència de les multinacionals.